Doncs som-hi, comencem amb aquesta primera de la segona part, podríem dir, de taules rodones. En tindrem dues i després ja tancarem una mica a poc aquest congrés extraordinari, que recordeu que tot això al final és gràcies al Patronat de Turisme de l'Ajuntament de Tarragona. També sapigueu que els vídeos que esteu veient, que s'estan gravant, tot això estarà penjat al YouTube. Hi haurà un canal del Congrés del Romesco i allà es podrà recuperar tot, per si us heu quedat amb la idea de fer el xafarder en la taula que sigui, doncs ho podeu retrobar i recuperar allà, o si en algun moment ahir no hi vau poder ser, doncs també van passar moltes coses interessants. Anem cap a aquesta taula, és el Romesco i el territori, ingredients i productors, perquè al final sense aquesta matèria prima seria molt difícil fer tot plegat, i per això tenim amb nosaltres l'Ester Gomis Fortuny, presidenta de la DOP d'Avellana de Reus, la Montserrat Jalong, responsable de comunicació de la DOP Siurana, i també la Maria Rosa Blanc, presidenta de la DO Tarragona. Benvingudes a les tres. I tenim el Xaver, que ens ajudarà a fer que tot rutlli. Gràcies. Gràcies. No és que tingui afany de protagonisme, però la moderadora que havia de venir a alguna de les taules ens ha fallat perquè té un problema personal i jo estic aquí de comodí del públic. Primer començarem perquè de vegades aquest món de la gastronomia donem per entès moltes coses. Perquè què és una DO i què és una DOP? Ho sabeu? Ens ho expliques? Ha d'estar de color verd. Deixa-la apretat uns segons i si no el canviem. Hola, bon dia. Agrair que ens hi hagueu convidat i que ens deixeu explicar què és una DOP en el cas de productes no vínics i una DO en el cas dels vins. Una DO va néixer amb l'objectiu de protegir uns productes que estan fets en un territori, que les especificitats d'aquell producte, l'aroma, el sabor, es deuen als factors naturals i als factors humans d'aquell territori. Per això, en el nostre cas, l'arbequina de Siurana no és igual que l'arbequina que s'està plantant a Andalusia, a la Xina o a Argentina. Tothom ho té clar en el cas del vi. El terrer, que és tan important, una garranatxa del Priorat, no és el mateix que un Terra Alta o d'un altre lloc. Per tant, el lloc, l'origen, dona aquesta personalitat, fa uns productes únics, autèntics. I per això diem que els productes amb DO, amb DOP, són el gust del territori, perquè només en aquest lloc, en la DOP Siurana, en la DO Tarragona, en la DOP Avellana de Reus, els nostres productes tenen un gust singular que ens diferencia. I el que volem, i per això van néixer, per protegir aquests sabors, per protegir aquests productes que són de la màxima qualitat, perquè ara us he explicat en essència què és la DO. Els objectius és protegir la qualitat, és qualitat màxima respecte a un producte estàndard. No és el productor que diu això és un verge extra o això és Avellana de Reus, sinó que hi ha empreses certificadores externes que va pels molins, va per les cooperatives, per les empreses i valida que allò que diem que és es trobi dintre a l'envàs, a l'ampolla. I l'altra cosa és la promoció. El que ens dediquem és a promocionar la marca, a explicar les bondats i a intentar aconseguir adeptes, sobretot al territori, perquè els de casa siguem els ambaixadors dels nostres grans productes. I només afegir que Tarragona, en conjunt, les comarques de Tarragona, és el territori de Catalunya que té més productes DOP i IGP certificats. Per tant, és un rebost d'altíssima qualitat, però segurament si preguntem fora de les nostres comarques on són els productes de qualitat de Catalunya, doncs diran a Lleida o a Girona. No pensem moltes vegades en els de casa. I és qualitat reconeguda i en tenim, en el territori siurana mateix, tenim 6 DOs de vin i 2 DOPs i 4 IGPs.
Sí, feu una feina brutal. Això no és un bolet de volem parlar de les DOs o dels productes agroalimentaris. Això són ingredients dels diferents romescos que tenim, és a dir, tenim la fruita seca, el vi, etc. Com és la vostra feina en relació al vi? Què us trobeu al món quan parleu del vi de Tarragona? Ens coneixen o també tenim feina a fer perquè tothom parla del Priorat, tot i que jo m'agrada entendre Tarragona com una potència agroalimentària que inclou tot el territori, no? Però, clar, vosaltres esteu... És una DO que no és com Priorat o Montsant, que porten anys de feina. Com esteu vosaltres? Home, primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos a la DO Tarragona. M'agrada parlar en positiu, per tant, et contestaré en positiu. Sí que necessitem actualitzar aquesta visibilitat, perquè la denominació d'origen Tarragona aquest any hem fet 80 anys des que es va fundar, és la més antiga de Catalunya i la segona, tercera de tot l'estat espanyol, no queda gaire clar. Però sí que actualment, potser perquè és un territori molt ric, molt ampli, també costa una miqueta de vegades que les persones l'identifiquin, d'acord? I també és perquè des de molt antic ja la nostra herència romana, que aquí es conreava i es comercialitzava el vi, arribaven a Tarragona, tots els vins també de la província. I clar, després alguns d'aquests es van, com els fills, quan s'independitzen una mica, doncs van sortir i la DO Tarragona s'ha anat amb el temps amollant a una realitat, que en aquest moment és una denominació d'origen en la qual uns 800 viticultors entren als raïms a la DO Tarragona i d'aquí es fan vins que 30 cellers surten amb aquest segell. És un territori, no sé si aquí ja puc enllaçar una miqueta amb el tema del romesco o prefereixes donar-me pas després? Endavant. El vi ranci és protagonista, però acabem de veure... I tant que és protagonista el vi ranci. Precisament la denominació Tarragona es va fundar per donar valor i quedar-se amb aquesta certificació que era un vi propi d'aquí. Els vins de licor, que encara avui dia existeixen, potser han tingut un període, sempre s'han fet, però un període que potser no han estat tan demandats i ara es tornen a demanar, no solament per acompanyar postres, sinó de vegades com aperitius, les misteles, els moscatells, els vins rancis. Han tingut una empresa que ha sigut la proveïdora dels vins de missa al Vaticà durant molts anys, una empresa un celler que ha sigut capdavanter sempre a la nostra DO i, a més, les vinyes toquen tot aquest territori que també és el territori del romesco, aquest camp de Tarragona, el camp, baix camp, tarragonès. És a dir, estem allà no solament per acompanyar els plats de romesco, que va molt bé, tant en vins blancs, especialment el Macabeu, també amb alguns negres, perquè és veritat que algun company que està investigant una mica ens deia que de vegades fa anys a les barques també es portava vi negre, perquè quan no hi havia manera d'elaborar com la que tenim ara, els vins es conservaven potser més fàcilment els negres que els blancs en una barca. No solament acompanyen i mariden aquests plats de romesco, sinó que també lliguen la salsa del romesco. I, de fet, ara feu les jornades del romesco de Tarragona amb macabeus de la DO. El romesco i el vi, evidentment, estan agermanats. I ara m'agrada aquest discurs en positiu, però clar, tenim reptes importants, no? Que vaig anar a la cooperativa de la Selva per comprar avellanes i em van dir que si volia turca. Un repte important, no? Bé, bon dia a tothom. Gràcies per invitar a la DOP Avellana de Reus. Sí, estem en un moment de molta gent, molts pagesos, jo soc pagesa, diuen, això està acabat? No, no està acabat. Estem en un moment que estem just tocant a fons, llavors ara tenim la possibilitat d'empènyer amunt. Estem en uns moments amb l'avellana que s'ha baixat molt la producció degut que és el canvi climàtic, per falta d'hores de fred. Els arbres necessiten passar unes hores de fred perquè la floració sigui correcta. Aquests hiverns tan càlids que tenim no ens van bé, però a part hem tingut problemes, diguéssim, d'aigua. Amb l'embassament de Riudecanyes hem sigut els últims de la llista i ens hem quedat a zero d'aigua. Llavors hi ha hagut moltes plantades d'avellaners que s'han mort de set. Ara aquestes plantades amb aquestes pluges d'aquest
d'aquesta primavera passada i sembla que comencem a trencar la sequera, s'ha de veure. Ara molts pagesos tornaran a plantar avellaners, però aquests avellaners plantats aquest any, aquest hivern que ve, ara al desembre començaran a plantar, desembre, gener, no faran avellanes fins d'aquí 4 o 5 anys. Clar, estem una mica justos, però t'haig de dir que l'avellana que ara es ven amb el segell de la DOP Avellana de Reus és una avellana de qualitat, perquè no tots els pagesos han perdut la collita, no tots els pagesos han perdut la parada d'avellaners. Alguns han pogut regar, estan produint, aquesta collita s'ha fet una producció baixa, però aquest any el que podem dir és que l'avellana que hi ha hagut és molt grossa, molt maca i de molt bona qualitat. Ens hem deixat una mica enrere els problemes que vam tindre de taques i de podrit i sembla que aquest any anirem més bé. Molt bé. Jo tinc una curiositat des de la ignorància. Jo sempre o vaig a una cooperativa o, evidentment, miro inclús quan d'on ha vingut, perquè de vegades posa allà, et pots despistar, no? I després s'ha produït i s'ha envasat aquí i llavors t'enganyen. La gent està disposada a pagar un preu més elevat i és un fet perquè s'acaba. Si no s'acabés diries, bueno, doncs no, perquè de vegades d'oli ara fa uns anys que ja no sobra, però abans et sobrava l'olis i es venia després. La fruita seca s'acaba, això és bona senyal. Bueno, s'acaba perquè n'hi ha poca. El tema és el preu, és el que dèiem ara. El preu, diguéssim que fa dècades que als pagesos de l'avellana se'ls està pagant un preu molt baix per la producció i la qualitat que arriben a produir. I llavors, clar, si ara puja una mica el preu, sembla que vagi cara a l'avellana. No, l'avellana va al preu que toca, és igual que l'oli. És que l'oli va car? No, l'oli va al preu que toca, perquè és un oli d'alta qualitat, amb tots els avantatges que té, de les vitamines, tot el que ens aporta. Doncs l'avellana és el mateix. L'avellana són boletes d'oli d'avellana. Penseu que una avellana és un 63% d'oli d'avellana. Llavors és meravellós, és com l'oli, és com el vi, no? Són aliments reals. Llavors ens està costant veure les estanteries de certes cooperatives, de certs llocs, avellana de fora. Però bé, ells s'excusen amb l'excusa que no hi ha hagut producció i, clar, tenen unes infraestructures molt immenses, no he dit grans, he dit immenses, expressament, i llavors, clar, aquestes estructures s'han d'aguantar d'alguna manera. Sí, que aquí hi ha una mica de polèmica. El problema és que potser eren massa grans aquestes infraestructures, potser no ens havíem d'haver fet tan grans i lluitar perquè hi hagués més productors produint avellana d'aquí i no deixant que abandonessin les 30.000 hectàrees que hi havia abans d'avellana i arribéssim a les 9.000 actuals. Molt interessant, això, que és una perspectiva que no... Acabarem en positiu, ja ens ho farem venir. Una altra pregunta així curiosa sobre l'oli d'oliva. Aquest no és un discurs perquè és un fet de posar-ho en valor. Com veus això que tenim uns olis d'unes qualitats extraordinàries i que val 23 euros mig litro perquè són hiperprèmium amb una garrafa que per mi ja és el millor oli del món i la garrafa val 10 euros al litro, que és un quart? Bé, el tema del preu és la llei d'estar liberalitzat al mercat. Cada productor, elaborador o comercialitzador posa un preu en funció de X variables. El que sí que un producte d'alta qualitat, un verge extra, perquè tenim un gran problema, li diem oli a tot. I oli d'oliva com a genèric. I l'oli d'oliva és una categoria molt concreta a nivell comercial, que és la de més baixa qualitat. Intentem nosaltres ja dir verge extra, com els italians, extravergine, per nom i cognoms, així no ens equivoquem. Un verge extra té un preu mínim de venda. Després posa-li l'embalatge, posa-li que és una partida molt concreta, que és uns olivers de secà de muntanya, que és unes oliveres mil·lenàries. Què val? Què pagaries tu per un oli que ha produït molt poca producció, però encara no? A mi m'agrada molt l'oli d'olivera mil·lenària.
perquè és un varietal. Una farga. És una farga perquè és l'olivera que hem conservat, perquè hi ha gent que em diu que si d'aquí 1000 anys igual hi haurà més varietats d'oliveres que han sobreviscut tants anys. Ja ho veurem, ja ens ho diran. L'oli és el mateix, però no té res a veure. No sé si m'enteneu. L'oli d'una olivera mil·lenària és farga i l'oli d'una olivera que has plantat fa 5 anys farga és el mateix oli, però no té res a veure. No té res a veure. Per tant, el preu és la qualitat. El que no hem de pagar és una cosa que no té el valor en si que ens fan pagar. Un oli d'una olivera mil·lenària o de qualsevol valor d'aquests, doncs té un preu, però a vegades te diuen que és premium i t'hi posen l'embalatge i no és premium allò. Per tant, hem de llegir l'etiqueta, hem d'agafar les DOs... I sobretot que també intentem fer, des de la DOP, una de les nostres grans accions de promoció és fer cultura d'oli, perquè, clar, si l'oli no te'l treuen en un restaurant, ja no el veus, te'l porten amanit de la cuina, és una cosa que no veus, però que notes. L'oli és un greix i els greixos són els conductors d'aromes i de sabors. Amb un bon greix, si hi ha un bon producte, el resultat final no cal que els hi expliqui que tothom ho sap que serà molt millor que posar depèn quin greix. És que encara que no es vegi, es nota molt. I després la digestió. I respecte a això que em preguntaves del preu, jo vull posar l'èmfasi en el valor. Estem en la taula del romesco com a motor econòmic i del territori i turístic. L'oli, els olivers, la vinya, els avellaners, tot el sector primari, o sigui, tot el món rural que tenim al voltant de les ciutats i dels nostres pobles està marcat per aquests conreus. Sí, són un valor importantíssim. A part del valor com a aliment... Interrelacionats, a més, perquè la gent ve a veure'ns perquè tenim això. Perquè tenim això. Si ho perdem, no vindran. Si ho perdem, Clar, és una cosa que no està amb el preu, no es paga directament, però mentre tinguem pagesos que conreuen olivers, fruita seca, horta, qualsevol, que tinguem un sector primari cuidat, ens estalviarem, tenim un paisatge bonic, perquè el paisatge, bonic o lleig, és on convivim tots, i aquest paisatge pot ser un actiu turístic, pot ser moltes coses, que també venem. Deixeu-me fer-vos una pregunta per les tres, per la que vulgui contestar. Qui ho està fent molt bé al món? Aquí hem de mirar que ho està fent, o som els millors del món? Jo crec que a Itàlia en saben. Ho estan fent molt bé els italians, però aviat els hi passarem nosaltres davant amb la DOP Avellana de Reus, que es preparin els de l'Alta Langue, que venim escombrant. I què és el que fan tan bé? Que no fem nosaltres? Creure-s'ho. Jo soc filla de pagesos, soc pagesa, i sempre he fet la reflexió de que a casa, jo quan era joveneta, els pares deien no, és que nosaltres som pagesos. Sí, no? Com una... No, és que som pagesos. No. Som pagesos, som productors d'aquesta terra, són els que endrecem aquest paisatge que després venen els turistes i els agrada tant. Són els que tenim les vinyes llaurades perfectes, afilerades. I som els que produïm un producte excel·lent. I que vosaltres, que sou els cuiners, feu aquesta màgia. Però no hi ha màgia sense pagesos, vull dir que us quedi clar. O sigui... Res més, ens queda això. Durant dècades ens ha fet creure que els pagesos eren pagesos. No, els pagesos som gent que sap
de mecànica, d'hidràulica, sap de medicina, sap de fitopatologia, sap de biologia, sap d'un munt de coses. I a més, els pagesos, amb una mica d'arengada i una mica de pa i l'oli que tenen del racó, fem cuina a baix al tros. I sabem menjar damunt d'una pedra, sentats, 4 sopes que ens hem fet amb un all i no res més, i una mica de farigola. Vull dir que som l'origen i ens ha de quedar clar. I hem de dir orgullosos això de som pagesos, som els que fem tot això sigui possible. Molt bé. I seguint amb el teu, que ens ho hem de creure, després ho hem de demanar, Quan anem a comprar un vi, quan anem a dinar al restaurant, quan demanem un plat de romesco, hem de demanar un vi del territori, perquè és el company de viatge. Compartim el sol, compartim tot, i aquest teixit social també és compartit. No, això ho demanarem quan anem allà. I també els professionals, evidentment, de la gastronomia, de l'hostaleria, que donin valor als vins de la DO Tarragona. Aquesta també és una feina que s'ha de fer, no? Que els hostalers, en general, no només les fites que estem parlant d'aquí dels Pata Negra, però també hi ha una hostaleria de peu de carrer. S'ha de fer pedagogia, també. Que a més els preus són... Segur que són assequibles. Tenim preus competitius de vi de la terra. Sí. Bé, lligat amb tot això, vaig mirar i el 2024 les comarques de Tarragona, la província, va fer rècord de turisme en un any. Més de 5.800.000 visitants, que ho vaig tornar a mirar perquè dic que això és molt, jo tenia idea de 3 milions, doncs no. Prop de 6 milions de visitants han vingut de fora a les nostres comarques. Què els hi expliquem? Què troben? Què veuen? Tot això ha d'anar lligat perquè sigui una cosa creïble, perquè tinguem un relat de que a Tarragona som una potència amb el romesco, o som l'origen del romesco, tenim el millor romesco, l'han de trobar. L'han de trobar als restaurants, l'han de trobar a les botigues, en algun lloc. Si veuen olivers, si veuen avellaners, han de trobar... Després, on és aquest oli, on és aquest vi? O les figues. Jo no sé qui ho fa millor, però sé que altres es venen molt millor que altres. Si no, estaríem molt més ben posicionats. Per tant, a més, el turisme gastronòmic, que no he trobat dades de Tarragona, però a Barcelona, l'Observatori del Turisme diu que un 20% de tots els visitants que van anar a Barcelona van ser moguts pel turisme. I aquests deixaven una mitjana per la gastronomia, perdó. I aquests, la despesa era 4 vegades superior al turista normal. Per tant, com a territoris, hem de pensar quin paisatge volem, i el paisatge és aquest espai comú on vivim tots, ciutat, indústries, sector primari, sector, tant la pesca com la ramaderia, tots són necessaris, perquè tots aportem aquest mosaic, aquesta diversitat de la Mediterrània que ens fa tan especials i que la gent de fora, quan ve, és el que vol trobar. No venen a menjar la millor empanada, ni el millor ramen, ni el millor sushi. Si preguntes, tothom ve a buscar coses autèntiques i autòctones. I per tant el romesco és que ho lliga tot. Ens lliga a productors, lliga aquesta essència de Mediterrània, de Tarragona, amb els grans productes que tenim. Per tant, felicitats per engegar aquest congrés, que era necessari, i per convidar-nos-hi. Gràcies. Anem a acabar amb aquesta ronda positiva. El millor futur que us imagineu? Fem una ronda, comencem per aquí, per exemple, amb tu? Sí. Bé, el futur que m'imagino és un futur brillant, naturalment. S'ha de veure, està brillant, no sabem què passarà, però jo crec que aquest impàs que ara estem passant tan difícil, tan cru, amb les avellanes, això se superarà. Si es va superar la filoxera, això no passa res, això simplement el que s'ha de fer és gestionar bé l'aigua,
perquè d'aigua en tenim. Si al desert poden aconseguir plantar fruiters al mig del desert, com a Tarragona, tenim aigua de sobres, gestionem-la bé i fem-la anar on va. A partir d'aquí jo crec que tirarà endavant. Ara petaran diferents coses, diferents estaments, perquè no poden aguantar-se com estan aguantant fins ara. Doncs, d'aquestes ruïnes ja en construirem i seguirem. Jo crec que hi ha avellana per molts anys i que tirarem endavant avellana bona com la que sabem fer aquí, amb totes les garanties. Per cert, aprofito i, ja que estic, m'heu donat el micro, el dia 25 d'octubre fem la festa de l'avellana a la plaça del Prim a Reus. Esteu tots convidats a vindre, a fer tastos, hi haurà tallers per la canalla, porteu els xiquets i les xiquetes que farem panellets i farem un munt de coses amb l'avellana. Us animo que vingueu. Gràcies. Que bé, gràcies. Doncs jo també el veig positiu. Jo ara que ja ha començat, sembla que ens ha caigut una mica d'aigua, que l'hem rebuda amb molta alegria, que ens ha permès recuperar una mica producció, no el que necessitem, però sí recuperar, que tenim una bona collita. Animar a la gent jove, valorar el que tenim com a persones, com a consumidors, estar interessats en el que és nostre i després també que ens recolzi l'administració, que ens doni eines per poder sortir i poder arribar a tot arreu. En aquest sentit ho veig positiu i aprofitant el que ha dit l'Ester, jo també us convidaria a aquestes 2 setmanes exactament, ja m'has liat ara, de la cuina del Romesco que fa l'hostaleria d'aquí a Ciutat de Tarragona, que des del dia 31 d'octubre al dia 15 de novembre es pot prendre un plat de romesco amb una copeta de vi macabeu de la Déu Tarragona. Que bé. I quan és la festa de l'oli? Les festes s'acosten, doncs, ja que m'ho preguntes, a Tarragona, plaça Corsini, 28 i 29 de novembre, Allà estarem. 14 i 15 de novembre a Reus, i pels de Barcelona hi haurà per primera vegada el Mercat de l'Oli el cap de setmana entremig. El 21, 22 i 23 a Barcelona, a la plaça Catalunya, serà el Mercat del Verge Extra per primera vegada. I el teu futur? El futur que volem és un futur on hi hagin pagesos i pageses que es guanyin bé la vida i que puguin produir uns productes de qualitat perquè el sector de la restauració es diferenciï, perquè tingui bons productes, perquè, com ha dit l'Ester, nosaltres produïm i ho intentem fer de la millor manera, però després és a les vostres mans quan feu la màgia, quan feu aquestes creacions que sembla que de poca cosa, el romesco de Bordo, doncs era amb 4 rossegons que feien un gran guisat, però la gràcia està en la qualitat del producte d'origen. Que tothom puguem conviure i que estiguem orgullosos de ser d'aquí i de tenir el que tenim. Que bé, moltes gràcies. Doncs extraordinari aquesta taula, moltes gràcies. Anem a tancar amb la darrera. No marxeu, poseu-vos aquí davant, que us fem una foto de família i així la tenim pel record. Però de mentre sí que us vaig avançant com serà la propera taula i a mesura que, si voleu, que us vagi cridant, doncs anem pujant i anem seient. Si no m'equivoco, faltarà una cadira, me sembla, perquè són un mes i ara la posem. Doncs tancarem aquest bloc de debats amb una altra mirada al romesco des de la perspectiva de cuineres, emprenedores i divulgadores gastronòmiques. La moderadora, en aquest cas, serà l'Ester Bachs, consultora gastronòmica i experta en comunicació del vi, i l'acompanyen la Neus Fages, xef del seu propi projecte gastronòmic amb experiència en cuines internacionals, la Merche Dalmau, de Clos Galena, impulsora del vi i la sostenibilitat, també l'Elisenda Calduc, consultora gastronòmica i responsable comercial 100% xef, i l'Ada Parellada, cuinera i divulgadora, fundadora de Semproniana, ho he dit bé?
i guardonada amb la Creu de Sant Jordi. Per tant, un autèntic luxe. Seieu i a partir d'aquí l'Ester intentarà descobrir com el romesco també pot ser una mirada d'experiència i compromís. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta presentació. Benvolgudes, benvolguts, ben trobades, ben trobats. Comencem l'última taula rodona d'aquestes meravelloses jornades del romesco. Ens hem deixat alguna cosa per explicar del romesco? Ens hem deixat alguna cosa? Segurament. Segurament perquè tinc aquí unes grans ponents, uns noms, unes companyes meravelloses que ens explicaran des de la seva experiència, des de les seves cuines, des del seu territori, una mirada diferent. No sé què sortirà d'aquí, potser tot és un misteri, però segur que alguna cosa ben bona. El romesco, com heu vist durant aquests dies, no l'entenem ja com una recepta, sinó com un concepte, com un ingredient de territori, de barreges, de tradicions i d'innovació. Ahir crec que vau tenir una jornada farcida de neoromescos, maridatges de romescos. Tenim aquí també una companya que, o l'anterior també, que té molt de joc amb les begudes. No facis mai una salsa sense acompanyar-ho amb un bon vi. I bé, tenim també creadors de grans receptes amb romesco. Comencem parlant del romesco com a símbol. Jo us llenço aquí la paraula, qui vulgui teniu aquí els dos micros. La primera que l'agafa dispara, companyes? Com a símbol, què significa en el teu territori? Comento, jo soc del Maresme, la Neus és del Delta de l'Ebre, l'Ada crec que de Barcelona, la companya l'Elisenda m'està enganyant, que si de Vilassar, que si de Barcelona, que si de Sabadell. Vale. I la Merche espero que siguis del Priorat, amb la qual som de fora de casa, però tenim romesco en els nostres dies. La primera que va fer el micro, dispara. Vinga, l'Elisenda. Molt bon dia. Super encantada d'estar aquí, compartir amb tots vosaltres. Evidentment, jo no soc de Tarragona, però sí que tinc arrels a Tarragona i al Priorat. Per tant, jo des de petita que menjo romesco. Per tant, jo no concebeixo el romesco autèntic, que és el que em van donar quan tenia un any, o 2 o 3. Per tant, des de la part crítica gastronòmica, que és el que el futur m'ha portat, i ara potser començo una mica massa crítica, però per mi és un insult quan vaig a algun lloc i em diuen que allò és romesco. Dic, un moment, vull dir, què estem fent? És que ja no em plantejo que aquella persona té una ignorància absoluta, que la pot tenir, sinó que alguna cosa no estem fent bé els que permetem que aquella persona sigui ignorant amb aquest producte. Què vol dir? Que hi ha una desformació absoluta a una persona que se li considera, o sigui, se li permet obrir un negoci de restauració, se li permet fer una carta i que allò n'hi digui romesco. O sigui, parem el carro. Clar, i a mi molta gent em diu calla, no diguis res, perquè jo sempre soc la crítica, no? No, des d'un punt assertiu i des d'un punt crític positiu li estem fent un favor, però li estem fent un favor a aquella persona que se li ha donat aquesta possibilitat d'obrir un negoci d'hostaleria i també li estem fent un favor a la identitat d'aquell producte. Si jo vaig a aquell establiment i em callo i marxo i el poso a parir, no estic guanyant res. Jo no estic educant el sector. Per tant, la meva obligatorietat és dir-li, senyor, ho sento molt, però després vostè i jo, quan jo acabi, tindrem una conversa. S'ho agafarà millor, s'ho agafarà pitjor, m'odiarà a mort, però la meva obligació perquè jo dormi tranquil avui és que li tinc que dir la realitat.
però per un bé de la gastronomia catalana, per un bé de la gastronomia d'arrel, d'identitat, i perquè comencem a fer les coses correctament en aquest país. Un país que tenim un producte meravellós, que tenim una gastronomia increïble i que hem de començar des dels que anem al restaurant i som clients fins a l'empresari i fins a les administracions, que el todo vale ya no vale. Jo tinc un lema que és todo ya no vale. Todo ya no vale. I a partir d'aquí, l'Ada també m'apoyarà en aquest sentit, no? Avui tot està molt barrejat. Avui en dia, posar límits... M'ha agradat molt que hagis ficat. Hi ha gent que s'esforça molt a fer-ho bé. M'he enfadat molt. No, clar que sí, això ha estat molt bé. Nosaltres ja ho teníem pactat, que ella deia tot això i jo vinc aquí a defensar la restauració i l'hostaleria. Crec que està manifestant vol una DO romesco. No! Clar, no, però jo no sé si ho faig bé o no ho faig bé. D'entrada, aquest congrés és absolutament necessari i per fi algú ha decidit que el romesco és tan important, és tan fonamental, és tan patrimonial que es mereix un congrés, és a dir, que es mereix ser pres amb seriositat. Per tant, no he vingut aquí a fer la pilota a ningú perquè he vingut una hora amb cotxe, vull dir que parleu de fer a mi la pilota, però dir-vos que em sembla absolutament necessari un congrés així, precisament per el que tu dius. O sigui, recullo el teu testimoni, les teves paraules per dir necessitem aquest congrés per consensuar un romesco. Què és un romesco? Sabem que un romesco, se n'ha parlat al llarg d'aquest congrés, malgrat no hi he estat, però té diverses utilitats, diverses versions, diverses mirades. Però sí que necessitem un romesco català que no és propi de tot el país. Jo soc filla de Granollers. Jo el romesco no el porto a les meves venes, no corre per la meva sang, no? No soc filla de romesco perquè soc bellesana i per tant no era habitual. A més, soc dels anys 60 i 70, quan hi havia aquesta mena d'enlluernament per la cuina francesa i per tant la cuina catalana estava fent el que podia, però sort que jo soc filla d'una fonda i a la carta es feia crem de crevises i en el menú, en el menjador dels viatjants, es feien mongetes guisades i cap i pota. Per tant, he tingut la sort d'això. Però vull dir-te que el romesco ha sobreviscut mig morint-se cada cantonada i per tant aquest congrés és molt necessari, molt important, de debò us ho dic i ho crec fermament i darrerament ens l'estem creient. Per tant, benvinguts tots aquells restaurants que vulguin fer romesco, per favor. Déu meu senyor, gràcies. Si tots els restaurants de Barcelona estan fotent teriyaki, collons. Algú que foti romesco. Si el Mohamed, aquí tenim un moja que és bestial, però dir-te que si el Longlink, el qui sigui, arriba a aquest país, recupera un restaurant i posa salsa romesco, jo li besaré els peus. Però que sigui romesco. No, sigui el romesco que nosaltres considerem que és. Perdona, no sé quin romesco fan el que poden. Mentre posin romesco estem salvats. Mentre que posin romesco, i si volen posar amú final, ho posen amú final. M'és igual, però que posin romesco, si us plau, i que es vengui romesco al macro així, a pots de 5 quilos, i els fast foods i a totes les salsitxeries del món. Fotin romesco, per favor, que sigui el que sigui. Us ho comprem. No, vull dir-te que sigui el que sigui. Primer consensuem què collons és un romesco, perquè d'entrada hi ha romescos que són per guisats, romescos que són picades, romescos que són salses, romescos que s'han de dir salvitxada, perquè jo no puc dir romesco si no em tallen els colls la gent, romescos que s'ha de dir salsa de calçot, i jo tots els veig iguals. Perquè no és la industrialització, és que soc del Vallès, per mi tot és el mateix, és una cosa absolutament identitària particular que és meravellosa que aquí la gent s'indigni. Quan un com tu s'indigna, jo sóc feliç. Però totes les persones que tenen restaurants a Barcelona, si posen romesco estem salvats. Per tant, primer, dona'ls una mica de marge.
Dóna'ls una mica de temps. Ven romesco industrial, com Déu mana, com tu consideris amb la teva fórmula. Val? D'acord, sisplau. I després començarem amb una segona fase, que és la de recuperar les identitats de cada un i diferenciar, i saber diferenciar i tenir el morro fi per saber si aquest està ben fet, si aquest està mal fet. Perquè ara per ara és inexistent. Bueno, escolta'm, és inexistent, clar que hi és, però no és absolutament omnipresent, de manera que deixa'ns viure. Deixa'ns viure. Jo us haig de dir una cosa per això, bonica. Una, només? Bueno, perdona, tu m'has donat un micròfon, has dit l'Ada, ets tu la que has fallat. És broma, tira. He fet una hora de viatge, jo vull dir coses. I tant. Bueno, espera, tu ja has parlat un rato. Has encès la metxa i aquí estem defensant-nos els de l'Eixample. Bé, som-hi. El meu pare, l'any 70, va fer una salsa romesco, va fer una fàbrica de salsa romesco amb els Feliu Badaló. Els vells de la sala potser se n'en recorden. A Granollers, el meu pare, que era emprenedor, visionari i un tio amb moltíssima energia i algun calaret, també es necessita, amb en Feliu Badaló, que era un conserver ballesà, va tirar endavant una salsa de romesco amb la fórmula de la fonda, diguéssim. Si tu mires aquest romesco, amb la distància no em saludaràs mai a la meva vida, era incomestible. No era incomestible, però era molt diferent al que és avui. Però fixa't tu que jo no sóc filla de romesco, però fixa't que no sé com i sóc filla de romesco. No quedava bo perquè no compràveu les avellanes de Reus. Bueno, ara ens anem amb la Neus, que és la més jove de la taula, però no per això la menys potent. Ella viu i treballa al Delta de l'Ebre, té el restaurant de Can Fages. I Neus, sincerament, com està el romesco al vostre territori? Sincerament. És veritat que un cop surts de lo que és Tarragona i Cambrils, allà es perd. Jo crec que no arriba com a tal. Aquí jo l'he viscut perquè a l'escola ens l'ensenyàvem i a mi personalment m'agrada molt, però la meva zona, tot i que hi ha també molts plats mariners, el romesco no és un d'ells. Se porta molt més el suquet d'anguila, amb el suquet de peix, la llipebre descrita, i crec que és molt important que a tota la província de Tarragona puguem arribar a trobar-lo, no només a Cambrils o a Tarragona en especial, perquè més allà hi ha molta gent que si li preguntes potser ni sap quins ingredients porta. Si hi ha alguna cosa que donem tant per sentat, jo sempre ho dic, no? Jo em dedico al món del vi i quan te'n vas a un altre país els ensenyes el que és un llevataps i et diuen què és això, com funciona. És una navalla suïssa. I dius, vale, anem a obrir el tap amb una rosca que serà més fàcil, no? Per mi és molt més fàcil una rosca, però bueno, al final també tenim una tradició i que no et coneguin un romesco com no et puguin conèixer una cinta de caset o un CD, espera, que la cinta de caset és molt vella. Els ensenyes un CD i ja no saben el que sona la gent jove, no? Però bé, tot i això, tenim aquesta moda o aquesta tendència de fer coses vintage i de recuperar una mica les receptes velles. Tu si tinguessis de fer una mica de promoció del romesco, com el faries ara? Perquè, no ho sé, ara la gent tothom es tira xiratxes, es tira ketxups, no sé què, jo m'hi tiraria romesco a tot. Jo soc molt purista de lo tradicional, tot i haver estat en molts restaurants d'alta cuina i de cuina d'autor, però crec que quan vaig tornar a casa vaig ser molt conscient de que aquesta cuina, primera que és la que busca molta gent quan ve a llocs tan tradicionals com el Delta, no? Busquen trobar un suquet d'anguila, busquen trobar un suquet de peix i crec que és difícil trobar aquests plats tradicionals ben fets en molts de llocs. Llavors va ser una mica el meu objectiu quan vaig tornar a casa, tot i que estava fent tot el contrari a tot el que m'havia format i que volia potser fer alguna cosa més creatiu, que a vegades tinc allí una lluita interna de què faig, però jo crec que el conservaria lo seguiria conservant en un plat tradicional molt ben fet, acurant molt bé les coccions
que et fiquen la pataca a la boca i t'explota el cap més que el peix. Vull dir, intentar portar-nos... La qualitat, per sobre de tot. I potser en un altre moment potser fer una versió, jo recordo molt una versió del Moja que va fer en gambes i la vaig recuperar aquests dies ficant-me les piles en el romesco i em va semblar brutal. Una versió que va fer ella en les gambes, va fer el suquet del romesco en els caps de gambes i tota la picada tradicional i després trobava la textura de la gamba crua i la portava a un altre nivell. Si és que el bo és cop, ja el Moja ja sap fer el romesco, escolta. Doncs, Merche, que si li passeu el micro, gràcies per venir aquí. Tu entens de vins, entenc, no? Una mica. Vale. Doncs moltes vegades des del món del vi expliquem el territori per vendre una miqueta el producte. Com entens el romesco i el vi per parlar de la nostra cultura? Com faríem aquest territori en un casament? Moltes gràcies per convidar-me i per compartir amb aquestes grans dones la taula. Sempre jo dic que el tema de la gastronomia i el vi hem de fer moltes més coses conjuntes. I també soc de Tarragona, vaig néixer aquí. Perdó. I a casa meva, des de molt petita, sempre ha hagut romesco. Visco a Reus actualment, però tota la meva família, jo sempre he sigut d'aquí. I per tant em fa també molta il·lusió avui estar aquí també amb el Palau i amb aquesta tradició, perquè al final hem de recuperar aquestes tradicions com la salsa del romesco perquè és la identitat, el quilòmetre zero, la nostra història, totes aquestes tradicions gastronòmiques. Penso que és molt important que també es facin aquests congressos per poder donar-li valor, perquè si no al final també les coses es van diluint i quan vas nosaltres a Clos Galena exportem i quan vas als diferents països tothom te posa damunt la taula el típic del lloc. Per tant, al final aquí és el que hem de treballar i del que realment hem d'estar molt orgullosos. També igualment amb el tema dels vins, el quilòmetre zero, per nosaltres aquí també és molt important. Jo sempre parlo molt que també s'han de consumir molt els vins de casa, perquè al final són els vins del territori i els vins del que és Catalunya, de Tarragona. I en el cas aquest, el maridatge, per exemple, amb els vins del Priorat, tenen la garnatxa, les nostres carinyenes. Penso que es complementen molt bé amb el romesco perquè tenen aquestes idees amb equilibri amb aquests tanins, que moltes vegades són vins complexes però que al final tampoc amb la salsa no li treuen el que és l'origen de la salsa, que al final no es mengen la salsa, sinó que ajuden a potenciar-la, que és el que també en el fons ens interessa que sigui així. Normalment, això, amb els productes de territori, els vins es van adaptant amb aquests plats tan tradicionals i, òbviament, una salsa tan potent com el romesco també necessita un bon partner, un bon vi amb caràcter i amb aquesta xitxa que dic jo, aquest poder potencial de poder fer salivar amb una bona proteïna. I a més jo també penso que tenim aquesta història, igual que amb el món del vi, amb el paisatge, la cultura, les tradicions, tot això és el que també hem de posar en valor perquè al final és casa nostra i és el que nosaltres tenim que potenciar. Molt bé. Antigament, crec que algunes que heu passat per algunes cuines internacionals i algunes que són més antigues, no diré velles, sabíem que hi havia un ofici a França que era el de la partida de les salses. Hi havia un que s'encarregava de les salses. A mi em van ficar per primera vegada a fer salses. Després d'una nit de festa, vaig odiar aquella partida. Només dir que si veniu amb ressaca, ficar-vos a fer salses tot un matí, doncs pot ser la mort. Però realment aquestes partides de salsa són les bases de molts plats, però molts plats amb moltes tradicions i receptaris culinaris. Si us digués que utilitzéssiu el romesco com una salsa bàsica, la tindríem molt clara, però em tindríeu tan clara, i pensant a dia d'avui, 2025, un romesco innovador
un romesco avui que vagi amb les tendències aquestes de teriyaki, potser, perquè, perdona, què passa a Barcelona? Tot el centre de Barcelona, per trobar un restaurant, tots són asiàtics. Ara, només deus estar tu? T'has quedat tu? Ja saps, Sí? Ostres. Qui parla? Tu, parla tu. A veure què em feies de romesco. Tu, per enganxar la gent jove, fes-te romesco. No, cada vegada, gràcies als cuiners punters, és a dir, els cuiners que opinen, que tenen veu i que són escoltats, s'està recuperant i ens estem enorgullint de la cuina catalana, però sobretot perquè el MACMA és cuina forana i, per tant, la cuina catalana és la part més exòtica de la cuina de Barcelona. I, per tant, esteu d'acord? Genera interès. Sí, bueno, això no... Després està per vosaltres. No és una frase meva, però que la cuina catalana és molt exòtica actualment, doncs a ciutats com a Barcelona és cert, no? És així. I llavors em preguntaves, què em preguntaves, perdona? Fes-me un romesco de 2025. No, el que sí que... Jo penso que el romesco del 2025 ha de ser el romesco canònic, això d'entrada. Sí? Perquè de debò... Continuo i insisteixo. Clar, ho entens? Hem de fer el romesco canònic i llavors ja farem més coses. No, anem per bon camí. Ja és prou exòtic, ja és prou sorprenent, ja és prou atractiu. I hem de consensuar-lo, tenir-lo omnipresent i present. O sigui, està tot arreu, empastifat. No hi ha romesco canvi climàtic, eh? La de les avellanes ens estan acaballant, tenim sequera d'oli... El què? No hi ha romesco de canvi climàtic. Se'ns està acabant l'oli a vegades amb les sequeres, les avellanes. Romesco 2025? No importem res. No importem més. No em toquis... No em toquis l'oli d'aquí. No importem res. Però importem molt nosaltres. No importem en el sentit que el romesco és una salsa, perquè mira, aquí parlaven de romesco com a plat. Ja sé que hi ha diverses versions, però si consensuem romesco com a salsa complementària, o com a base, com tu dius, per arrencar o per lligar guisats, que és el que fem servir, si en tens fet a la nevera, tant per lligar un guisat que t'ha quedat una mica lleuger de textura, com per arrencar un sofregit, saps? Però aquella salsa, d'acord? Aquella salsa untuosa en la qual pots posar des de sobre una torrada fins a sobre d'una amanida, fins a sobre d'unes verdures, fins per acompanyar una salsa, un peix o complementar o per acompanyar una carn. Per tant, absolutament polivalent. Però això ja s'ha parlat durant el congrés, per tant no ho repetirem. El romesco del 2025 és el romesco de sempre. Si aquest any hem anat justos d'avellanes, el faràs d'una altra fruita seca local. Perfecte. Si el tomàquet, si el vols fer al gener i el tomàquet no és el d'això, com que és de partir d'un tomàquet escalivat, el faràs de tomàquet en conserva. Si l'oli, doncs malauradament s'ha acabat, cosa que no passarà, oi que no, Montserrat? Xaló, no ens passarà això, no ens passarà. No portarem olis de fora. No sé què farem, però ja ens pescarem. Perdó, vinc a dir que queden 5 minutets. Doncs espera, jo necessito 10. A partir d'aquí gestioneu com vulgueu. Jo necessito 10. Només dir-vos que el romesco del 2025 ha de ser per tothom. I avui he conegut a les Conxites. I les Conxites m'han dit: jo voldria explicar que fem un romesco adaptat a intoleràncies. I a mi em sembla que és una realitat que no podem menystenir. Fem romesco sense fruita seca i no direm el secret, però a mi me l'han dit. Com ho substitueixen per aconseguir textura, sabor i color i es trenquen el cap perquè el romesco no només sigui present a tot arreu, sinó que sigui adaptat a totes les circumstàncies i tothom el pugui menjar, gaudir i fer servir a la cuina de la mateixa manera que un romesco. Per tant, un fort aplaudiment per les Conxites, que això sí que és el romesco del 2025. Molt bé. Algú té una recepta més pel futur com a motor d'orgull d'aquesta salsa tan nostra?
algun consell, alguna paraula? Sentiu amb orgull de la cuina del nostre territori? Per sortir d'aquí dius, vaig a comprar romesco o faig romesco? Bueno, jo ja he dit lo crítica que soc. Tu em tens encuriosida. A partir d'aquí, més crítica no puc ser. Em tens encuriosida perquè... Identitat a tope. Jo soc natural de Sant Pol de Mar i m'has dit, treballo a Vilassar. I a Vilassar també hi ha una salsa... Bueno, treballo per tot arreu. Jo treballo per tota Espanya, Vull dir... I defenso la cuina catalana i el producte d'identitat català allà on vaig. Vull dir, sigui Londres, Canadà, vull dir, he estat a tot arreu. I el paper de les dones per preservar... I sempre he parlat de la cuina catalana i de la identitat catalana. De fet, jo vaig fer un arròs mariner a Canadà, a Vancouver, vull dir, i em va tocar cuinar-lo a mi. Vull dir, però amb els recursos que vaig trobar allà. Però què vull dir amb això? Que si aquí no som els primers que defensem a mort el nostre producte, vull dir, apague, vámonos, vull dir, això és d'atracar. Però defensar-lo, però ben fet, m'estic referint, no qualsevol cosa, no? Vull dir, potser em guanyo enemics, però... I el tema de la importació ho deia irònicament, Vull dir, jo sóc una defensora del producte de la terra, però, vamos, a mort i l'hem de difondre allà on anem, però són formiguetes, que aquestes formiguetes, que som cadascú de nosaltres, som els que hem d'anar fent que tot això sigui una gran muntanya. Per al·lusió, al final és veritat que les formigues treballen molt cada dia i al final arribes lluny, que és així. I hem de defensar molt tot el de casa. La tradició, la història, amb el romesco està molt bé fer això perquè són molts anys d'estar a Tarragona i s'ha d'impulsar i tindre clar que és casa nostra i el que hem de treballar. Doncs gràcies, sí. Et deixo tancar i tancarem amb la taula. No, perfecte. De dir que també des de l'Enoturisme molts de cellers estan fent de portaveus de producte de territori. Moltes gràcies a aquest ventall de Catalunya per aportar-vos la vostra visió del romesco i us deixem continuar. Doncs escolteu, no marxeu molt, poseu-vos aquí davant que us faran foto de família. Sí que us demano que ara tinguem aquest canvi una mica àgil perquè tenim a les àvies que fa estoneta que s'esperen, tenen moltes ganes d'actuar, les nostres gastrosàvies, o sigui que si podem fer aquest canvi cap a l'altre espai i ja anirem a tancar aquest congrés. Moltíssimes gràcies a tots.